Bona nit. Encara tindreu una mica de paciència, no? Bé, no, ho dic perquè heu tingut la mala sort, o la bona sort, que us han tocat dos capgrossos, perquè tots dos som de Mataró, que som capgrossos, no? Doncs és com si el Maresme us ho hagués invadit avui, no? Però bueno, tranquil·litat, que som bona gent, no? Capgrossos, però bona gent. Bueno, si no ens toquen molt els nassos. Què dir-vos? Dir-vos que hem aconseguit tenir un govern espanyol fora de lloc. Hem aconseguit tenir un president del govern que no sap com ens sortir-se'n. Hem aconseguit tenir una població que des de sempre, però sobretot des d'abans d'ahir, està defensant el nostre dret a l'autodeterminació i, per tant, el nostre dret a exercir la sobirania. Hem aconseguit, i ho estem demostrant, que cada dia tenim noves iniciatives més creatives, més animades i fins i tot més divertides per entomar tots els desajustos absolutament i totes les arbitrarietats, dites també repressió, que estem rebent per part del govern de l'Estat espanyol. I tot això per què? Direu, bueno, doncs jo crec perquè seguint les vostres decisions i les vostres voluntats, el Parlament de Catalunya va fer cas i els diputats i les diputades que estem al Parlament vam complir amb aquella tasca que ens havíeu donat. Vau votar una majoria parlamentària composada per Junts pel Sí i la CUP Crida Constituent i ens vau dir, d'acord, en 18 mesos hem de tenir un país lliure, en 18 mesos hem de tenir aquest país que tingui sobirania, començar possiblement per la sobirania alimentària, perquè un país que només produeix el 30% dels productes alimentaris que necessita vol dir que de sobirania en té molt poca, molt poca. I això sí que és un problema de guerra. Això sí que és un problema de guerra. Per tant, vam seguir i vam complir el mandat que teníem. I fa una setmana, tot just, el Parlament de Catalunya, entre alguns aplaudiments, però sobretot entre molts crits i molts insults i molt mala educació i molts gests antidemocràtics, vam aprovar la llei de referèndum i vam aprovar la llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República Catalana. Immediatament, entre l'aprovació de llei i llei, el govern català va aprovar el decret de convocatòria del referèndum d'autodeterminació. Immediatament, va ser recorregut al Tribunal Constitucional. Estem a la il·legalitat? No. Com a catalans i catalanes, i per tant, com a poble català que heu votat majoritàriament opcions que volíem aconseguir la independència, estem amb la legalitat absoluta del Parlament, de la majoria parlamentària. I a més, no només això, sinó que a més, aquesta majoria parlamentària, recollint un estat d'ànim generalitzat, recollint un desig expressat durant molt de temps, no vam fer una declaració unilateral d'independència. Us en recordeu que tant la CUP, Crida Constituent, com el PDeCAT dèiem que l'endemà del 27S, si guanyava la majoria independentista, faríem una declaració unilateral? No vam fer la declaració unilateral. Ni la CUP, Crida Constituent, de la que soc membre, ni el PDeCAT va creure en aquell moment que era convenient. Tot i que, tant que ens parlen de legalitat, tant que ens parlen de majories democràtiques, tant que se'ns tira encara que s'ha de complir amb les voluntats, tot i que legalment teníem tota la de guanyar, perquè la nostra campanya electoral va ser una campanya electoral que deia que en aquesta legislatura havíem d'aconseguir la ruptura amb l'Estat espanyol. I es va permetre aquesta campanya. Ningú ens va dir que es prohibia una campanya amb la que es prometia lluitar per aconseguir la independència. Ningú ens va prohibir fer una campanya electoral que cridava amb els ciutadans i ciutadanes de Catalunya a votar un Parlament català que fos capaç de portar endavant els interessos, els clams i la voluntat de la sobirania i de recuperar la sobirania. Per tant, legalment, si aquestes candidatures guanyen,
vol dir que han de complir allò per al que van ser triades. Avui, aquell mateix Tribunal Constitucional, aquella mateixa Audiència Nacional i aquell mateix Tribunal Superior de Justícia ens diuen que estem a la il·legalitat. I nosaltres contestem que estem a la legalitat catalana, però sobretot estem complint i estem portant endavant la legitimitat que ens donarà ja, que ens ha donat ja el poble de Catalunya, però que sobretot ens donarà quan guanyem el referèndum d'autodeterminació que hem de celebrar. Per què? Perquè creiem en aquell moment que possiblement calia realment tenir una pregunta molt clara, molt directa i molt precisa. Vols o no vols fer una república independent? Vols o no vols trencar amb l'Estat espanyol? Que certament era una pregunta que no havia sigut tan clara ni tan directa durant la campanya electoral, que anava acompanyada d'altres reivindicacions, d'altres plantejaments i d'altres programes. I per tant vam dir, tant i que se'ns queixa i se'ns critica ara de que el referèndum no estava en el full de ruta de la CUP Crida Constituent, que el referèndum no estava en el full de ruta del PDeCAT, nosaltres diem, no, no estava, però per això el vam posar. Per què? Per no només lluitar des de la legalitat d'una majoria independentista, sinó per lluitar també des de la legitimitat que ens donarà guanyar un referèndum d'autodeterminació. I per això contraposem la legalitat constituïda per la majoria al Parlament de Catalunya, més la legitimitat que guanyarem quan guanyem el referèndum d'autodeterminació, per portar endavant i per aplicar la llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República i construir la República Catalana independent. I això és el que no els agrada. No els agrada que tot estigui pensat, que tot estigui articulat. I sobretot no els agrada, el que menys els agrada és que tot estigui defensat. I que tot estigui defensat per la gent. I que tot estigui defensat per qui ens vau i per les que ens vau donar aquesta responsabilitat. I menys els agrada que això ho fem, de moment, i que duri, sense estirabots. I no els agrada que això ho fem no escamots de 2, 3, 4, 200, 500. No, els hi emprenya, els dol, els desagrada que això ho fem centenars de milers de persones, de ciutadans i ciutadanes de Catalunya omplint els carrers de Barcelona, omplint els carrers dels pobles i d'altres ciutats de Catalunya. Això no els agrada gens. Això no els agrada gens. No els agrada gens ni mica. Per què no els agrada? Perquè seria molt fàcil. Seria molt fàcil i d'un trapellisme espectacular dir lo de sempre, les minories, les majories silencioses, les minories que volen ocupar espais que no els hi pertoca, aquestes majories que tampoc són tantes majories, i nosaltres vam dir, acceptem el repte, l'acceptem. Ara us posarem una altra consulta, el referèndum, per demostrar on són aquestes majories. I a més ens comprometem, com diu la llei aprovada pel Parlament de Catalunya, ens comprometem, som els independentistes els que hem aprovat la llei de referèndum. I som els mateixos i les mateixes independentistes els que diem que aquest referèndum ha de ser vinculant, per bé i per mal, i que ho respectarem. I tot i que és una llei elaborada pels independentistes, aprovada pels independentistes, respectarem el sí, el celebrarem, prendrem cava i prendrem el que calgui, però també, si fos cas i malauradament guanyés el no, respectaríem també aquesta decisió. Això tampoc els agrada. Tampoc els agrada aquest gest de generositat i no els agrada aquest gest de dir tornem al poble la paraula, tornem a la ciutadania la paraula perquè ratifiquin allò que ja van posar sobre la taula el 27S. Perquè els hi fa por. Perquè els hi fa por. Perquè és molt difícil lluitar contra majories. Perquè és molt difícil lluitar contra la majoria d'un poble decidit a defensar el que ha aconseguit i els guanys que ha aconseguit. I la llei del referèndum i la llei de transitorietat són dos lleis que beneficien els desitjos de la majoria de la nostra ciutadania. Ens han volgut fer por, ho deia el Pep, no? Ens han volgut fer por, però una por molt sosa, eh? Tornem a parlar de les pensions, esteu fins a la sacietat de sentir parlar de pensions.
De què ens volen fer por? De canviaran la Guàrdia Civil? Si jo fos Guàrdia Civil, posaria una denúncia al ministre de l'Interior, per dignitat. Perquè un Guàrdia Civil, o una Guàrdia Civil, hi ha dones també, han d'estar per detenir, a veure, posem-nos en bon plan, terroristes, extremistes, delinqüents, i si ens esmercem molt, doncs potser també subversius, no? Ara bé, la imatge de la Guàrdia Civil, de la Benemèrita, anant a votar, anant a buscar paperetes, no octavetes subversives, clandestines, sinó paperetes de votació que es posen en una urna per un cos benemèrito, acostumat a entomar grans tasques per la seguretat d'Espanya, acabant anar a buscar paperetes de votació d'un referèndum, sincerament, és bastant lamentable. És bastant lamentable. Haurien de posar una denúncia pel fer-los fer una tasca que realment els degrada profundament. Però aquesta és la demostració de la seva por. La demostració de la seva por és que han portat 200 guàrdies civils que estan passejant en aquests moments per les platges de Calella. La seva por és que us han fet volar uns avions, no?, per sobre de les vostres muntanyes aquests dies, de les nostres muntanyes aquests dies, no? La seva por és que estan doblant el nombre de policia nacional que tenen destinada a Catalunya. La seva por és que estan amenaçant els càrrecs, els funcionaris, per dir que si obren o si faciliten la celebració del referèndum seran castigats. Això el senyor Millo, el nostre virrei, està amenaçant. La seva por és aquesta. La seva por és prohibir que ens deixin locals, com avui han prohibit el local a l'Arenes de Tarragona, on havia d'anar a parlar representants, a part del president i el vicepresident, representants de la CUP Crida Constituent i del PDeCAT i de les forces que estem per la celebració del referèndum. Aquesta és la seva por. Ells sí tenen por. I per això han d'atacar per terra, mar i aire, com deia el nostre amic David Fernández, per terra, mar i aire, per veure si ens fan novament, què? Cedir. Novament ajunallar. Però no, us ho dic molt sincerament, no hi ha volta enrere. No hi ha volta enrere. El president, per si calia alguna confirmació, ho va dir ahir en el programa de televisió de manera molt clara. Va dir altres coses que no comparteixo, però aquesta la compartim profundament. No hi ha pas enrere. A l'1 d'octubre hi haurà referèndum. L'1 d'octubre es votarà. L'1 d'octubre hi haurà urnes. L'1 d'octubre hi haurà paperetes. Com? Quan? De quina manera? En quin temps? Veurem. Com ho entomarem? Amb seny, amb paciència, prenent els carrers, fent cua davant dels col·legis electorals. Com ho farem? Amb el suport dels batlles i de les alcaldesses que han cedit els locals. I allà on no els hagin cedit els locals, que hi ha, hem de veure què farà Barcelona, però hi ha altres ciutats que tampoc els cedeixen, no hi ha problema. Hi ha llocs, hi ha locals alternatius, hi ha locals que s'han buscat. No seran els mateixos, és igual, però la gent sabrà on ha d'anar i la gent podrà exercir el seu dret a l'autodeterminació. I això es farà. No hi ha marxa enrere. I només hi haurà una negociació. Només una. El dia 2. El dia 2, quan hàgim tingut la majoria dels nostres vots a favor de la independència, aquell dia començarem a negociar. Clar que sí. Començarem a negociar la desconnexió amb Espanya. Començarem a negociar què fem amb els aeroports. Començarem a negociar què fem amb les fronteres. Començarem a negociar què fem amb el deute. Començarem a negociar tot el que calgui negociar per construir la República Catalana. I per això tenim aprovada la llei de transitorietat. La llei de transitorietat que ens ha d'acompanyar fins que l'Assemblea Constituent elabori de manera popular, amb participació ciutadana, amb participació de la societat civil, les futures normes de joc, que és el que és una Constitució, normes de convivència, normes de regulació, que ha de tenir el nostre poble en un estat lliure i sobirà com serà la República. I aquesta llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República tampoc els agrada. Per això el Tribunal Constitucional l'ha sentenciat a mort. Perquè fixeu-vos, l'article 1, Catalunya es constitueix en una república de dret, democràtica i social. Article 2, la sobirania nacional
rau en el poble de Catalunya, del qual emanen tots els poders de l'Estat. No volem una Constitució com les que ens van fer els set pares de la pàtria, tancats en una oficina, amb les metralletes dels militars, a l'habitació del costat, apuntant per si algú es desmadrava. Volem una Constitució elaborada per una assemblea constituent, però que hagi sigut precedida d'un nivell de participació important per part de les organitzacions de la societat civil, dels nostres sindicats, de les nostres organitzacions pageses, de les nostres organitzacions veïnals, de les organitzacions del moviment feminista, de les organitzacions que tenen alternatives per a les vivendes, de les organitzacions que estan lluitant per un consum energètic respectuós, sostenible, respectuós de la naturalesa, respectuós dels nostres recursos, a les organitzacions que han lluitat i lluiten, com molt bé has dit, per la sobirania alimentària, que parlen no de com hem de produir, sinó de com hem de fer nutrients capaços d'alimentar la nostra població de manera sobirana, no un 30% de la nostra proporció de societat alimentària. Tot això haurem de fer-ho, i això tampoc els agrada, això tampoc ho volen, perquè això és una manera de construir un país absolutament diferent a com es va construir la nostra transició i a com s'ha construït la nostra república, la nostra, perdó, democràcia monàrquica, neoliberal, centralista i masclista. Perquè mireu, per fer una Espanya en petit no cal tant esforç. Per fer una Espanya petitona, amb mala agricultura, amb nefasta nivells de despesa energètica, amb gent que està a l'atur, amb famílies que veuen els seus fills immigrar perquè aquí no troben feina, amb gent que té problemes d'habitatge, amb gent que no pot pagar l'energia, amb gent que té males condicions de treball, amb salaris de misèria, amb escoles que has de pagar privada si vols encara una ensenyança en qualitat, en salut que ens l'estan privatitzant. Per fer això no calia tanta feina. Per què? Perquè el que volem construir no és un país modern. Si per modem entenem depredació, deute, polítiques europees que ens esclavitzen, la Merkel donant ordres, l'única vegada que s'ha reformat la Constitució espanyola, l'única vegada que els socialistes i el Partit Popular van reformar la Constitució va ser per la Unió Europea. Una, quan es tractava el tema del tractament dels immigrants, i segona, quan la senyora Merkel va dir la Constitució té que incorporar el límit de deute i ha de prioritzar el pagament de la deute i no el pagament social. I d'aquella reforma constitucional vam tenir la crisi, i d'aquella reforma constitucional va augmentar l'atur, i d'aquella reforma constitucional vam perdre drets, i d'aquella reforma constitucional que es va fer a l'agost amb nocturnitat i a l'abusia. Perquè una Constitució només es pot reformar per un referèndum si ha sigut aprovada per referèndum. Però com que el PP i el PSOE tenien majoria, van poder fer la reforma de la Constitució sense haver de fer una consulta referendària. I són els mateixos que ara ens diuen per què la majoria del Parlament pot aprovar dues lleis. Com s'entén això? Que les majories serveixin per uns casos i les majories no serveixin per uns altres casos. Com s'entén que una majoria, com van ser la majoria de Catalunya que va aprovar l'Estatut, aquell Estatut que vam aprovar en referèndum, que va ser un referèndum que es va aprovar per la majoria del poble de Catalunya, que va ser un referèndum que es va aprovar per les Cortes Espanyoles, que va ser un referèndum que es va aprovar per el Senado Espanyol, i que els membres del PP van fer una campanya en contra, van recórrer al Tribunal Constitucional, i el Tribunal Constitucional, composat per 12 persones, van ser els que van dir que 14 articles del nostre Estatut eren inconstitucionals. Per això la nostra llei de transitorietat diu que el poder resideix en el poble, no en el Tribunal Constitucional, ni que sigui català. Perquè com s'entén que 12 persones puguin decidir per sobre del que ha decidit una població, un Parlament català, un Congreso de Diputados i un Senat? On està la majoria democràtica? I ara ens diuen que nosaltres no tenim majoria democràtica?
On està la majoria democràtica? Quan aquest mateix Tribunal Constitucional, que avui ens vol impedir la realització del referèndum, ens ha aturat, entre altres lleis, la llei de pobresa energètica, aprovada pel Parlament de Catalunya, per majoria, suspesa pel Tribunal Constitucional. La llei de suport a la vivenda, del dret a la vivenda, anul·lada pel Tribunal Constitucional. La llei d'impostos a les nuclears, suspesa pel Tribunal Constitucional. La llei d'impostos als grans beneficis bancaris, suspesa pel Tribunal Constitucional. La llei d'igualtat real home-dona, suspesa pel Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional són 12 persones. I 12 persones estan per sobre de la voluntat majoritària d'un ent representatiu de la voluntat popular com és el Parlament de Catalunya. No hi tenim res a fer. Hem de marxar. Hem de fer casa. I la casa l'hem de fer amb força. I no serà fàcil. Que ningú es pensi, ja ho estem veient, que ningú es pensi que això és una professó o una romeria. No. No. Al Parlament hem fet el que hem pogut. Es podia haver fet millor, potser sí. Però tal com estaven les coses, hem fet el que hem pogut. Aquesta llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República i aquesta llei de referèndum i aquest decret de convocatòria del referèndum ara està a les vostres mans. Perquè podem tenir urnes, podem tenir meses, podem tenir els membres de la mesa, fins i tot podem tenir alguns Mossos d'Esquadra que no vulguin aprovar o aplicar les normes que els hi vinguin des de Madrid. Però si no us tenim a vosaltres al carrer, no serveix de res. Si no sou vosaltres al carrer dient endavant amb el referèndum i votant el referèndum, no ha servit de res. No ha servit ni la declaració del 9N, ni la consulta del 9N, ni els referèndums municipals, les consultes municipals, ni ha servit la comissió d'estudi del procés constituent, ni ha servit ni servirà la inhabilitació que volen fer la presidenta i a la mesa del Parlament, ni servirà la inhabilitació que volen fer el president de la Generalitat, ni servirà la inhabilitació que volen fer a més de 700 alcaldes i alcaldesses de Catalunya, que no s'atreviran a fer-ho perquè ho impedirem. Això no haurà servit de res si vosaltres no feu vostre aquest 1 d'octubre. Aquest 1 d'octubre no és ni del Parlament, no és de la llei, molt menys del govern de l'Estat espanyol. L'1 d'octubre és el dia que el poble de Catalunya té que posar sobre la taula la seva dignitat, la seva fermesa i la seva decisió per dir finalment volem construir casa nostra per fer una casa nostra millor, més solidària, acollidora, oberta, redistributiva, justa, feminista, lliure i a més, i sobretot que és revolucionari, el més feliç possible. El dia 1 és vostre.